Des de Barcelona Activa impulsem des de fa molts anys programes de foment de l'ocupació amb un objectiu doble també de reduir les desigualtats de gènere. Aquest projecte Bomberes per Canó s'enmarca en aquest objectiu. Vam detectar una situació de desigualtat important de les dones a l'accés i en el manteniment com a bomberes. I el primer que vam pensar era posar-nos en contacte amb Barcelona Activa per poder crear un projecte que pogués millorar l'accés de les dones a la professió de bomberes. El projecte Bombera per què no s'ha centrat especialment en aquelles parts en què les dones tenen una major dificultat i una situació més desavantatjosa. T'apuntes i ja entres a les xerrades. També hi ha un dia que visitem un parc de bombers. Tenim unes hores que són per coneixement teòric. Llavors també tenim unes sessions amb una coach que ens prepara físic, mentalment, a ser més fortes per afrontar aquesta opo, a no baixar el cap. També tenim les pràctiques de camió i la prova d'ofici. Ens preparen una prova d'ofici. La majoria d'elles són noies que ja porten molt de nivell i moltes oposicions fetes. Llavors el repte se'ns plantejava a l'hora de fer classes que fossin suficientment interactives, en les que pogués haver-hi moltes preguntes d'exàmens, molts casos pràctics, però alhora no renunciar a explicar tota una sèrie de conceptes bàsics i fonamentals pel que seria el coneixement de tots els temes. I pel que sé, em sembla que ens n'hem sortit. Jo crec que el grup, que sigui tot noies, també està bé perquè tenim les mateixes dificultats o els mateixos problemes moltes vegades i entre nosaltres ens ajudem molt. Et motiva i et fa influenciar-te amb algunes coses que els nois no et motiven tant o que t'intimiden més. L'has de dedicar molt de temps. Llavors, que et facilitin això i que sigui gratuït és molt important perquè ajuda molt. Ens ajuda molt Barcelona Activa perquè, clar, ens ofereix la possibilitat d'ampliar els coneixements teòrics, també la part d'ofici, que al final, clar, és un ofici que no està enfocat de cara a les dones. Hi ha molt poques dones que tinguin aquests oficis, que al final no és una professió que només hagin de ser els homes. L'obstacle principal i fonamental és el d'aquest imaginari, on no veiem a les dones fent les tasques de bombera. És una tasca que està masculinitzada perquè s'ha pensat que tota la vida aquesta feina només la pot fer un home, quan en realitat és tan vàlid un home com una dona. Sí que està canviant, però crec que al final ja més és un context social de que les noies o que la societat realment pensi que la tasca de bomber també pot ser desenvolupada per una noia. És important que hi hagi dones bomberes, però que hi hagi bones dones bomberes. O sigui, que arribin les millors, com en totes les oposicions. O sigui, no que arribi una dona perquè és dona. S'ha fet molt boom amb aquesta cosa, però al final no hauríem de qüestionar-nos perquè hi han d'haver més dones. Al final ha de ser una normalitat que hi hagi dones. Hi haurà més dones bomberes, segurament. En un principi serà complicat, però estem fent passos endavant. Jo em veig sent bombera, sí, sí, i molt feliç d'aquesta professió, i tant, i fent la feina igual que ho fan ells o amb altres companyes. Sent bombera, està clar.